El sistema documentari, perquè el del Quimeni és el que va triomfar. La classificació del Quimeni és la que es fa més servir i del que parlàvem ara és perquè probablement és la més senzilla i la que permet comparar països fàcilment, perquè no requereix una formació molt elaborada, només teníem la distribució del règim de tinença i algunes variables més que veurem després. L'unitari és, ve a dir, són aquells països que tenen una política d'habitatge històricament prou desenvolupada, que han creat un parc de lloguer social i a més tenen en paral·lel ajuts al pagament, però sobretot un parc de lloguer social prou gran per a que aquest parc de lloguer social condicioni, en primer lloc, els preus del lloguer privat. I en segon, les decisions de la població en matèria de règim de tinença. La gent es qüestiona, val la pena comprar un habitatge? I si el lloguer privat té aquest preu, per tant, potser no s'ho de compte, i a part tinc el lloguer social. És a dir, això, doncs, en aquest model, el model unitari pur, només són propietaris gent que té molts diners, o té propietats heredades, de patrimoni familiar, etc. Però no és una alternativa per a les classes mitjanes i baixes accedir a la compra perquè no té sentit. És a dir, viuen molt millor, destinen menys diners, vivint ja sigui en el lloguer privat o en el lloguer públic. Clar, arribar a aconseguir això vol dir que hi ha una trajectòria de molts anys i de molt pressupost fer pujar l'habitatge. L'extrem és el que és el model dual. El dual és aquell que el lloguer social és per la gent pobra. En el unitari és per tothom, de certa manera. I en el dual són dos mons separats. El lloguer social és per la gent que té moltes mancances, moltes necessitats. Per tant, hi ha un abisme de diferència de preus amb el lloguer privat i la gent té aquesta sensació de feblesa de suport públic en matèria d'habitatge. I això també implica que moltes vegades les classes mitjanes vulguin accedir a la propietat perquè és una forma d'inversió, etcètera, però a més és una garantia de si l'Estat no garanteix un habitatge, doncs jo intentaré garantir-lo per mi mateix i per els meus descendents, etcètera. Una manera, una resposta a la desprotecció de l'Estat, quan l'Estat és accedir a la compra. Per tant, la majoria de la gent tendeix a ser propietaris. I el lloguer privat, el cas d'Espanya és molt clar, el lloguer privat moltes vegades és aquella persona que ja li agradaria comprar però no pot, però a vegades té o perquè no hi ha habitatge social o perquè cobra una mica més del llindar. En el model dual hi ha una cosa que és definitiva, que és un llindar d'ingressos, que marca una barrera entre tota la població. Se certifica i la línia que està donada, el llindar d'ingressos, per accedir a una habitatge social. Sí, ja n'hi ha, perquè el problema nostre aquí és que ja no és la barrera, sinó que no n'hi ha, com a lloguer social. I els dos exemples molt clars són el Regne Unit i Irlanda, d'una banda, que és el model liberal, és a dir, tenen molt lloguer social, com deia al principi, tenen un 17% de lloguer social, però hi ha un abisme de preus del lloguer privat o del lloguer social. Fa uns anys enrere, abans de l'era Thatcher, el govern de Thatcher als 80 va privatitzar molt el parc de lloguer social. Abans funcionava molt com els països socialdemocràtics, però hi ha un pas en el qual va decreixent progressivament a partir dels 80 al Regne Unit el percentatge de lloguer social. Llavors, és una xarxa de seguretat perquè n'hi ha prou per acollir les necessitats, estem parlant d'un 17%, per tant és una xarxa de seguretat, tothom té un mínim, i aquest mínim és l'habitatge, però és un model dual perquè és una societat, a més, urbanísticament, amb baixa densitat i per tant molt segregada, barris de rics, barris de pobres, per tant els preus del lloguer de uns i altres són molt i cada cop hi ha més percentatge de propietat. Fins i tot el que va introduir en els anys 80 amb el govern de Thatcher és l'opció de que els llogaters del parc de lloguer social poguessin comprar el seu habitatge. Això reduïa el parc d'habitatges i creava aquesta possibilitat d'especular amb un element públic, però també aquest sentiment de dir, bueno,
l'Estat retreu, deixa d'intervindre, però jo m'ho compro, jo de frau. I aquests són els mecanismes que expliquen el per què Margaret Thatcher va guanyar les eleccions que va guanyar amb les polítiques que va fer. I és perquè una de les coses que li va donar molt joves va ser la privatització de bona part del Partit Obrer. Llavors, per les classes baixes i baixes molt o mitjanes, va obtenir bastants vots perquè va obrir la porta a la propietat. Com una cosa o l'altra. En canvi, en el model mediterrani, segons les primeres del cert, no tenim aquesta xarxa. És a dir, hi ha alguna cosa de lloc social perquè hi ha alguna cosa, 1%. No es pot considerar una xarxa perquè les necessitats són molt superiors. Per tant, no és una xarxa, no és una cosa que sigui negatiu per tot. El 2009, l'Extra va desenvolupar una mica i va establir com aquests quatre indicadors, quatre criteris, per analitzar amb més profunditat que vivien els envies, és a dir, la proporció de llars propietaris del seu habitatge, que ens dona informació sobre quin model estem, la qualitat de l'habitatge en propietat en comparació amb el lloguer social. És a dir, normalment els habitatges del model dual té un parc de lloguer social amb males condicions. I el lloguer privat, i sobretot les que són propietat, els propietaris estan en millors condicions. Els millors és una altra cosa, el model abans. Una altra de les raons perquè es venia l'habitatge dels propietaris, es va reduir el parc de lloguer social, són dos. És a dir, ingressos, jo venc, em paguen poc però obtinc ingressos, recursos públics, recordem la crisi del petroli, una mica no mateix, però en certa manera el dèficit públic com estem vivint ara, una manera de privatitzar alguna cosa. Com es privatitza AENA, quan fa la prova de xarxes, doncs tenen els habitatges socials i obtinc ingressos. I el segon gran motiu, potser inclús més important que el primer, és la manca del deure de conservació. El deure de conservació passa als propietaris. Abans, l'obligació de conservar l'immoble era del propietari, i si el propietari és públic, era qui havia de conservar l'immoble. Per tant, ingressos i no despesa, que ara tenim aquesta despesa. Una de les conseqüències és que molta d'aquesta gent va comprar els habitatges però després no han pogut mantenir-ho. Per tant, molts cops són barris que s'han privatitzat d'habitatge social però que se segueixen degradant o encara més perquè no hi ha possibilitat que els ocupants tinguin recursos per rehabilitar. En el model social-democràtic més desenvolupat, amb més estat del restant d'habitatge, el lloguer social és per moltíssima gent, no és algo marginal, no és igual, per tant, també estan en molt bones condicions, o si hi ha problemes no són ni majors ni menors que la resta del parc. I evidentment el parc en propietat, que és petit, s'ha d'estar molt bé, però estem parlant d'un altre target, no? La concentració de llars amb baixos ingressos és un altre indicador. Com us deia, la segregació és típica de societats en la qual no hi ha política d'habitatge, i ara és clar, un altre dels objectius de la política d'habitatge és evitar la segregació. Per tant, si el Regne Unit i els Estats Units són ciutats models molt segregats, urbanísticament, geogràficament, i que reflexen aquesta manera d'enfocar la política d'habitatge. I l'última és una obvietat, perquè quan us explicava el model unitari, igual, en el fons, la pròpia definició és la diferència que hi ha entre el lloguer privat i el lloguer públic. Són quatre maneres d'acabar de detectar en quins dos models estem. Aquest és un quadre com el que resumeix una mica el que jo no us anava explicant. El model mediterrani, molt pes de la família, molt poc lloguer social, i una incidència molt gran del programa dels professors sense llar. El socialdemocràtic és tot al revés, és un model unitari i totes les conseqüències. El corporativista està a mig camí, no és un i l'altre. I el liberal una mica ja l'hem anat comentant. I potser una mica la personalitat del liberal és el tema de les professors sense llar. Tot i ser liberal, aquesta xarxa que us deia, és a dir, que hem deixat a Anglaterra el 17% de lloguer social, és a dir, és un model dual, però que garanteix com a mínim un habitatge per tot. Una extensió d'aquesta filosofia és el que es diu the right to housing, són la normativa de la legislació que s'ha fet
per a que tothom tingui dret a un habitatge. I és una normativa que també l'han aplicat a França, que és les persones sense llar tenen el dret legal, tenen la llei els empari perquè puguin reclamar un habitatge i un habitatge llar. Si tu pots acreditar que no tens treball, que no tens feina, que fas el que pots i que al final estàs vivint al carrer, doncs m'han buscat un advocat i l'administració té l'obligació de l'aprenentatge. Si no n'hi ha, doncs transitoriament has de fer un allotjament col·lectiu, si necessites un procés de reinserció per algun programa derivat del temps que has estat vivint al carrer, doncs existeix, però ja aquest dret legal que reivindica. I de fet, el parc de lloguer social, un percentatge es reserva per a cobrir aquestes demandes de dret a un habitatge perquè la ciutat m'ha exclòs. Per tant, són ciutats, sobretot el Regne Unit, són molt desiguals, però hi ha un mínim garantit per tothom, o almenys fins ara. Potser el més interessant, i que no n'ho parlat gens, són els models de transició. Els models de transició són les antigues repúbliques soviètiques, països de l'òrbita del Telón de Acero. Aquests països, abans de la caiguda del mur de Berlín, tenien uns parcs de lloguer social immensos, la majoria del parc de lloguer social, del partit. Però amb la ruptura democràtica del caiguda del mur, excepte la República Txeca, tots els altres països van privatitzar el parc de lloguer social als seus ocupants. Gairebé els van donar. En molts casos, per no res, per un euro simbòlic, va ser com un canvi d'època, fent borrón i compte nova, vivint a l'estat. Són barris moltes vegades molt degradats, perquè no hi ha més per la rehabilitació, per manteniment, i amb el temps, el problema de les persones sense llar també s'ha disparat, perquè si no hi ha res del parc de lloguer social, les causants estructurals del sindicalisme, que és l'atur, les crisis, etc., no troben, aquestes persones no troben cap resposta als poders públics perquè no existeix parc de lloguer social. Per tant, a Espanya era el rècord, érem els capdavanters amb menys lloguer social, fins que es van vendre tot aquest lloguer social i llavors estàvem al mateix, estàvem a l'última divisió, amb un tercer, una cosa molt, molt baixa. Aquest és el gràfic, jo suposo que el discurs, el poble és accessible, vull dir, una mica, hi ha coses que no poden dir. És la distribució per res de tendència. A la punta ja tenim Suècia, Dinamarca i Finlàndia, que és el model social democràtic i, com veieu, una de les característiques és que són els que tenen més part de lloguer social. Seria aquest d'aquí, del social rent, però també les cooperatives acostumen a gestionar i promoure la part del lloguer social. Tot això, de la República Txeca, tota la resta, la propietat, el negre, la punta negra és la més gran que hi ha. I a Espanya, dels models mediterranis, som els primers destacats i propietaris, molt poc lloguer social, i el cooperativista és un de mig. Ara, l'any de Regne Unit, sobretot el Regne Unit, el parc de lloguer social no és desdanyable, vull dir, en alguns casos és més gran que molts espais cooperativistes. I això és una herència de la política desenvolupada de postguerra. La reconstrucció de molts països, sobretot el Regne Unit i França, després de la Segona Guerra Mundial, es va basar en l'habitatge social. Però això va durar un procés que va durar uns 20 anys, 20-30 anys. Bueno, tarda una mica, intentaré anar una mica més ràpid, perquè si no, s'haurà molt tard. Sí, més que res, que ens han dit que a les 3:10 començaran a entrar els alumnes que entren. No sé si... Bueno, aquesta publicació que està bé i que tenim al final de referències geogràfiques és realment, jo crec que si algú ha de llegir alguna cosa sobre habitatge i salut, el primer que se li llegeix és aquesta publicació, que és disponible online, per tant, és gratuïta, i fa com una revisió bibliogràfica, una síntesi del coneixement que hi ha en aquesta matèria. I a part estructura aquest coneixement. Una de les coses més importants, més clarificadores, i parlant en relació als escales que jo explicava abans,
diu que evidentment hi ha un impacte, una relació entre condicions residencials adequades i desigualtats en salut o que afecta la salut, i que aquest impacte es pot com estructurar, analitzar, organitzar en quatre dimensions, en quatre escales. L'habitatge, a més, és una de les escales que jo crec que està molt bé, perquè diferencien els elements físics i els elements socials. És a dir, habitatge entès com a element físic, les parets, el maó, l'arrebossat, la gotera. La llar entès com a element socioeconòmic, és a dir, com construcció psicològica i econòmica, no? Però amb efectes de salut, evidentment, els problemes d'existència econòmica. Però també, potser, la manca de finestres. És a dir, no? Psicològicament, potser l'habitatge està molt bé, però evidentment són camps que es relacionen, eh? Però la manca d'espai, per exemple. No? I quan fem un zoom, ja anem a una escala més urbana, no tant de la unitat, de l'habitatge com a la unitat, llavors hi ha el barri i la comunitat. I el barri seria la infraestructura física de l'entorn i la comunitat seria la infraestructura social de suport i de serveis per l'entorn. I tots aquests quatre elements tenen un impacte positiu o negatiu en funció de les seves característiques a la persona. Llavors, sobre el barri, hi ha estudis que mostren una relació directa entre determinades malalties i l'existència o no de zones verdes a prop de l'edifici, l'explicació del fet de passejar, l'estat psicològic, físic, etc. Amb l'habitatge, doncs, també, nosaltres veurem alguns dels problemes més típics lligats amb la deficiència de l'habitatge. Vull dir que són quatre dimensions que crec que són molt útils. Evidentment es poden reformular altres, però són molt clares i entenedores. Quan passem del que seria l'escala unitària de l'habitatge, tancat a una visió d'entorn social i física. I aquestes són una de les relacions entre deficiències en l'habitatge i problemes de la salut física i mental que provoquen. La primera és els problemes d'humitats i de fongs, doncs, sobretot en problemes d'asma en els nens. Si l'habitatge és inadequat, provoca accidents a la llar, i caigudes, i ferides. La sobreocupació i la tuberculosi, però, per exemple, hi ha un psicòleg espanyol que també relaciona molt amb el que sigui la sobreocupació, i ell ho centra en el problema dels immigrants, en el que ell anomena el síndrome d'Ulisses, que és la sensació que està donant de l'eterna precarietat, inestabilitat, que afecta psicològicament i que va minant i que genera coses d'ansietat, depressió, i un dels factors desencadenant, no l'únic, però un dels factors desencadenant és la sobreocupació, la manca del mínim espai, de diversitat, que sentir-se desemparat i vulnerable tot el dia, no tindre el teu espai en cap moment no el vol tu sentir segur i reactiu. Problemes de manca d'aïllament tèrmic i relacionat amb la mortalitat, com les zones de calor també, que relacionat amb la mortalitat, sobretot de persones grans. Coses que potser estan més clares o menys clares, com el tema del soroll ambiental, i cardiopaties, el gas radon i el càncer de pulmó. Llavors, la vida el trobo molt interessant i molt actual en el que seria la qualitat de l'habitatge, els dificultats per invertir la qualitat de l'habitatge, el manteniment, però sobretot també l'accessibilitat econòmica, la formabilitat. És a dir, l'estrès que provoca i la problemàtica mental que provoca. L'altre dia sortia al diari que semblava que hi havia hagut un repunt dels accidents i que una de les explicacions dels morts a la carretera, que això serà l'estrès, no sé què. Si hi ha més accidents, per descomptat, hi ha hagut totes les coses lligades al tema de la manca de recursos econòmics, a tots els nivells i per descomptat també per pagar l'habitatge, que és una de les càrregues més grans que suporta la salut. I ja està. No, jo amb 5 minuts acabo i les conclusions ja no sé què va ser. Però una mica la tasca, la bona contribució del projecte amb el 3G
és una mica desenvolupar una classificació o una classificació nova o desenvolupar les existències, però és un input molt important. Normalment quan es parla de tot d'habitatge es parla de coses molt tècniques, es parla de diners, de coses tècniques i socials, però si es fa una visió més global del que seria la salut, però fins al benestar de la gent, i reivindicar el dret a l'habitatge digne en temps com saludable i en temps com saludable, vull dir, és una manera de replantejar les coses. I a més, interessant en el sentit de si volem, per exemple, ser més eficients des del punt de vista del sector públic, potser la millora del parc d'habitatges o la promoció d'habitatge social, pot, això és una despesa, però pot comportar estalvis amb altres despeses públiques de tipus sanitari. I això, per exemple, a Anglaterra, parlo molt d'Anglaterra perquè vaig estar dos anys allà. Però a Anglaterra tenen molts estudis sobre els accidents a la llar de persones grans. Perquè també tenen molta informació estadística sobre el cost anual de persones grans que per temps d'hospitalització, per intervenció quirúrgica, no sé què. En termes econòmics, un punt que es diu, bueno, un informe que diu, fins a aquest punt d'aquí és rendible econòmicament millorar aquestes condicions per aquest parc d'habitatge. Existeix molta informació estadística de tot i de les condicions que es fan. Per tant, amb aquesta informació un pot arribar calculant el cost de les intervencions, el volum d'operacions que s'han de fer i el cost sanitari, i bueno, si com a mínim arriben X llars que reuneixen certes condicions d'accessibilitat i de seguretat, aproximadament l'efecte de l'estalvi sanitari serà aquest. I a més a més això és una inversió, perquè és un parc que reuneix unes condicions i que el gaudiran aquesta població d'avui i la futura, per tant, en certa manera. És una altra manera de replantejar, no? Però no només en termes econòmics, que potser a vegades és el que molta gent ràpidament entén, però no només en termes econòmics, sinó també en termes de l'estat de la gent. I també és una manera d'apartar-nos menys d'entendre l'habitatge com un bé econòmic, que ho és i sembla possible de ser, però entrar a l'input de salut és com a responar amb tota l'entrada econòmica de l'habitatge, que és el rastre en bona part de l'efectivitat de les polítiques d'habitatge, de la necessitat de les polítiques.